Ja fa uns dies que un cop acabada l'escola, el pati del Ruiz Amado està obert com a espai d'ús públic. Patis Oberts proposa tenir obertes aquestes instal·lacions de dilluns a divendres de 4 de la tarda fins a la posta del sol. La idea és afavorir la convivència dels i les participants, vetllar pel bon ús de les instal·lacions i optimitzar els equipaments escolars fora de l'horari lectiu. Doncs enguany, durant l'estiu ja s'havia fet amb la dinamització d'aquest espai del pati del Ruiz Amado, de la pista al pati obert del Ruiz Amado, per poder gestionar i que la mainada del poble i les seves famílies puguin gaudir d'un espai així més limitat i poder jugar i realitzar esports. I llavors enguany, durant el curs escolar, es torna a obrir a partir de les 4. Quan es tanca l'escola hi ha una persona encarregada d'obrir el pati i després, quan es fa fosc, ara és més tard i l'hivern serà més d'hora, es fa el tancament de l'espai. Doncs no és un espai vigilat, l'únic que hi ha és això, l'obertura i el tancament i la revisió de les instal·lacions, però cadascú es fa responsable dels infants i de les seves criatures. I pel que estem veient ja està tenint èxit, no? Sí, de fet molt d'èxit, moltes famílies aquí jugant, moltes criatures que poden jugar a pilota sense el perill que puguin anar a la carretera i genial. En aquest sentit, la Consergeria del Departament d'Esport s'encarrega d'obrir i tancar la instal·lació, així com de garantir que l'ús d'aquest espai es faci de forma cívica, responsable i respectuosa. L'objectiu final del projecte és oferir espais de joc de proximitat i afavorir i fomentar la convivència entre els diferents usuaris, especialment entre les famílies de l'escola, que en poden fer ús un cop finalitzades les classes dels seus fills i filles.